Bona tarda a tothom. A la història recent de Catalunya existeixen dos mites en el millor sentit de l'expressió. Un home i un costum. L'home és l'abat Escarrer, un nom que tantes coses ha significat per Catalunya i el catalanisme. El costum és la lectura quotidiana del diari Le Monde, un costum que era gairebé subversiu quan una informació verídica ens era negada pels mitjans de comunicació espanyols. La trajectòria vital de l'abat Escarrer i aquest costum de llegir Le Monde es creuen l'any 1963, concretament el novembre del 1963, quan el prestigiós rotatiu parisí publica unes dures declaracions de l'abat que deixen molt mal parada la imatge del règim franquista. Per rememorar aquell ressonant episodi de la nostra història, comptem, com sempre, amb la presència de tres personalitats, de tres personatges, cadascun dels quals és ben representatiu des de situacions diferents del que va ser les vivències entorn d'aquell episodi, d'aquelles declaracions de l'abat Escarrer. Un d'ells és Albert Manent, fill de l'escriptor Marià Manent, actual director general d'activitats artístiques i literàries de la Generalitat i persona que té a la seva esquena una àmplia dedicació a delicades tasques relacionades amb la resistència catalanista. Tu vares ser quelcom així com l'eminència gris de moltes campanyes fetes en aquesta direcció. És que ets un conspirador de mena, potser? No sóc un conspirador de mena, sinó que jo he estat, com diria Joan Fuster, un bon arbre de la resistència. Vaig entrar a la universitat l'any 48 i vaig conèixer Jordi Pujol i Joan Maria No, i el 48, sisplau, i el 52 Josep Benet, i amb altres amics doncs vam anar endegant diverses campanyes en les quals jo vaig ser un col·laborador més. Bé, volem parlar, com és lògic, dels estats d'ànim de l'abat Escarrer quan decidia fer coses de l'estil de les declaracions del 63. Qui millor per a fer-ho que un monjo de Montserrat, i més encara si es tracta d'un monjo que, per raons de la seva missió, va viure molt a la vora de l'abat Escarrer. És el pare Maur Boix, a qui volem preguntar, a part de les pròpies i comuns costums de la vida monàstica, a quines tasques es dedicava en aquell temps? Principalment eren tasques d'ensenyament a l'escolania, als monjos joves, però la principal de totes era ser secretari del pare abat. El pare abat tenia diferents secretaris, tota una secretaria, però sobretot érem dos, i jo era el primer, que érem els que formàvem la seva secretaria particular. Finalment, tenim aquí un rostre que probablement pocs espectadors coneguin, tot i que molts hauran fet esforços moltes vegades per imaginar-se'l. El seu nom sí que era ben popular i conegut, almenys entre les persones seguidores de la vida política espanyola de 15 o 20 anys enrere, les persones que seguien aquesta actualitat de la vida política a través del diari Le Monde. Es tracta de José Antonio Novais, corresponsal de Le Monde a Espanya, persona que, com dic, moltes vegades ha sortit el seu nom imprès amb lletra de motllo en les pàgines del diari, d'aquest diari que tenim aquí, Le Monde, que entrava de les maneres més increïbles en el país, almenys els dies que portava informació relativa a Espanya. Doncs bé, molta gent segurament a vegades haurà fet l'esforç d'imaginar-se com era aquesta cara, qui hi havia al darrere d'aquest nom imprès amb lletres de motllo. Senyor Novais, molts saben que vostè va ser corresponsal de Le Monde durant 17 anys, des del 60 fins al 77, però potser és menys conegut i, en canvi, ben curiós, com va accedir en aquella curiosa i en aquella difícil comesa professional que era la corresponsalia de Le Monde a Madrid. Sí, sobre eso, durante la época de la dictadura, se hicieron muchas conjeturas, que si había una conjura detrás de mi entrada en Le Monde, si yo estaba al servicio de X fuerzas, ya no me acuerdo cuántas, eran muchas. Pero la cosa fue mucho más sencilla. Yo me encontraba en París en aquella época. Yo ya era corresponsal, lo sigo siendo, de un periódico brasileño, Estado de San Pablo, y mi mujer estaba haciendo la tesis doctoral, se estaba examinando, y yo iba para la librería española, que es donde nos reuníamos casi todos españoles, y un día leyendo Le Monde había un artículo sobre España que tenía ciertas inexactitudes, más que nada un enfoque malo. Y así naturalmente comentando, digo, vaya tontería, ¿quién habrá escrito esto? Entonces me acerca un señor y dice, lo he escrito yo. Yo dije, bueno, ¿qué se va a hacer, no? Empezamos a hablar,
fuimos a comer, a cenar, bebimos un poco, casi un poco de más. Total, pero ya antes me dice, bueno, pues entonces, como tú sabes tanto de España, yo no sabía mucho más, yo era español, claro, sabía un poco más que él, dice, te nombro corresponsal de Le Monde. Al día siguiente me desperté, digo, bueno, estas cosas que se dicen por la noche. Yo, sí. Pero a la semana me llama el redactor jefe de Le Monde, el señor Navarro, digo, sí, sí, soy el señor Fontaine, redactor jefe de Le Monde, digo, mucho gusto. Dice, ¿qué hace usted que no está en España? Yo me quedo muy sorprendido, digo, ¿y a usted qué le importa? Hasta que ya recordé, dice, bueno, digo, mire usted, no he podido irme, tal, mi mujer, dice, bueno, a ver si se va usted rápidamente, porque estamos esperando sus crónicas. Y así fue, sencillo, no hubo más misterio. És certament una història simple però divertida. Tenim aquí també a Borja de Riquer, assessor històric del programa, a qui volem preguntar avui en quina terra va caure la llavor de les declaracions del pare Abat Escarré. Quin era el panorama polític de l'època, a la dècada dels 60 i concretament a l'any 63, quan es produeixen les declaracions? Les declaracions de l'Abat Escarré varen ser possiblement una de les fites més importants en l'actuació de sectors de l'Església catalana compromesos, diguem-ne, amb la lluita a favor dels drets de l'home i la lluita per les llibertats de Catalunya. Possiblement Montserrat ha jugat un paper fonamental aquests 40 anys i les declaracions de l'Abat Escarré tenen la rellevància de ser molt representatives de tot un sector de l'Església catalana lligada al poble. L'any 63 era un any conflictiu. Malgrat que el nou ministre d'Informació i Turisme, Fraga Iribarne, havia llançat aquella famosa campanya de 25 años de paz, la realitat no era tan pacífica. Aquell mateix any, per exemple, és l'execució de Julián Grimau. L'any anterior, arrel de les vagues d'Astúries, havien iniciat una sèrie de cartes de protesta, una de 115 intel·lectuals, contra les tortures, contra l'assistència dels presos polítics i les seves condicions a les presons, i al mateix temps també aquí a Catalunya hi havia hagut tota una campanya de recollida de signatures adreçades al vicepresident del govern, el general Muñoz Grandes, demanant llibertats per la llengua i per la cultura catalana. Per altra banda, l'any anterior, el 62, és l'any del famós contuberni de Múnich, és a dir, la reunió del moviment europeu on representants de l'oposició democràtica espanyola manifesten a tota Europa la situació en la que viu el país. Però al mateix temps, pel que fa a l'Església, s'està visquent uns moments importants de canvi. El papat de Joan XXIII havia significat veritablement una evolució, una reforma respecte a la situació anterior, el clima creat pel concili i per encícliques com per exemple la Passion in Terris, que és la darrera de Joan XXIII, donava una nova imatge de l'Església i que per tant feia que homes com l'Abat Escarré se sentissin molt més acoblats, molt més acompanyats per fer una missió de denúncia i també podíem dir i de manifestació que possiblement en unes condicions polítiques generals diferents, les anteriors d'uns quants anys abans, havien estat molt més difícils i no tan bé, podríem dir, acollides en sectors de l'interior i de l'exterior. Bé, entre les imatges que hem pogut recopilar per il·lustrar aquest programa, n'hi ha algunes que corresponen a visites del general Franco, el llavors cap de l'Estat, a Montserrat. I abans de veure aquestes imatges, jo voldria adreçar una pregunta al pare Boix. En aquestes fotografies es veu els dos personatges, el general Franco i l'Abat Escarré, somrients, gairebé relaxats. Com cal interpretar això? Com un cert grau de compenetració o bé més aviat com una pura estratègia, diguem-ne, diplomàtica? Jo diria que hem de saber-hi veure una evolució en l'actitud de l'Abat Aureli. Potser caldria fer una mica d'història. En prendre el govern del monestir, l'Abat Aureli tenia 32 anys, prop dels 33, però tot just 32. L'any 36, amb l'ajut de la Generalitat i concretament dels serveis de governació i d'ordre públic, com tants altres monjos, havia pogut passar a l'estranger. Va anar a Itàlia amb unes monges que ell va ajudar
a reformar-se, de manera que actualment el recorden i el veneren com a fundador, Vipoldone, precisament, i hi havia la impressió que per la banda franquista seria impedit el retorn a Montserrat dels monjos catalans. Aleshores va semblar una mesura imprescindible l'entrada a la zona franquista, cosa que va fer també l'abat Aureli l'any 38, i després, des de prop de Pamplona, on es va constituir la petita comunitat en un balneari a Belasquain, el pare abat, aleshores un monjo, amb un volant del patrimoni de recuperació nacional, va anticipar-se a l'entrada de les tropes, de manera que quan els exèrcits franquistes van arribar a Montserrat ja hi havia monjos i els va rebre ell en condició de superior, de prior. Aleshores, amb realisme del moment, es veia que era una solució de fet, una situació de fet, i que no hi havia més solució que treballar dins d'aquella situació, acollir-la. I potser en aquest aspecte hem de reconèixer que l'abat Aureli, doncs, d'entrada, es va trobar bé, d'una manera general, en la situació. Fent història més ençà, un primer contrast ja molt fort el trobem l'any 47, en les festes de l'entronització, que signifiquen un primer moment de recobrament i de recuperació de Catalunya. Això ja és un primer moment, al qual després van anar afegint una pila d'actuacions del govern en el sector eclesiàstic, una intervenció del governador de Barcelona arran d'un moviment escolta, etc. Una pila de coses que van anar distanciant. En tot cas, aquesta explicació permet ja entendre per què Franco, quan venia a Montserrat, se sentia una mica com a casa, i es pensava realment que tenia una autèntica avançadilla amb els monjos que havien arribat a Montserrat, que havien retornat a Montserrat en aquella època. Per això ens posa ja en condicions de veure les imatges. Jo tenia ganes d'il·lustrar una mica, de recolzar les imatges concretes de Franco amb l'abat Escarré pel que poguessin tenir de malentenedores. Endavant, doncs, al cinema i veiem una mica la història gràfica d'aquelles declaracions. Això deu ser cap als anys 60. Aquí és quan visita l'exposició Picasso, que va ser una cosa... Aquí és amb el papa Pius XII, en una reunió d'abats. Joan XXIII, cardenal Roncalli, que abans de ser papa, l'any 58, va anar a Santiago de Compostela i va passar per Montserrat, i aquí hi ha el text del seu diari íntim que recull el pas per Montserrat. I aquest és un de moltes de les actuacions que va tenir a nivell cívic i polític l'abat Escarré. El veiem com primer signant d'aquella carta que hem parlat abans, adreçada al Muñoz Grandes, demanant llibertats per la llengua i la cultura catalana. Que és ja un antecedent immediat a les declaracions. Exacte, veiem altres signatures importants, Ferran Soldevila, Salvador Espriu, Sanchís Guarner, Joan Oliver, Josep Pla, aquí a la dreta. Pla. Aquestes fotos són arrel del Congrés Eucarístic, amb el cardenal Tedeschini, amb la seva visita, i després amb una de les visites de general Franco. En temps de l'abat Aureli van ser 8. Aquesta és una foto ben curiosa i és la que jo abans he volgut fer-li una mica de coixí amb les manifestacions. Aquest és el rebedor abacial on van tenir lloc les declaracions a l'amic Novaes. Novaes, debes recordar bien esta habitación, ¿no? Sí, sí. Ahí fue donde... Aquí el veiem assegut a la cadira de l'abat. I aquest és l'exemplar del Le Monde del 14 de novembre de l'any 63.
primera plana, titulars grans, Després tindrem ocasió d'explicar com van anar a parar a la primera plana aquestes declaracions. el règim espanyol els diu Però de moment vet aquí el document. Això a l'interior, a la pàgina Interior. quarta. la famosa frase no som espanyols, som espanyols no castellans, i com repercuteix això a la premsa d'oposició, en aquest cas el socialista, publicat a l'exili. Això és d'un diari de Hong Kong. Que o sigui, les repercussions va ser absolutament mundial. La premsa italiana, l'Unità, Avanti, Itàlia, Paese Sera, els diaris importants. Em sembla que era de Parisien Libéré, Diari alemany. un diari alemany. Premsa clandestina, el treball del suc. Aquest em sembla que és de Xile. De Xile? Sí. Déu-n'hi-do. I això també, premsa clandestina, butlletí d'informació de la Generalitat de Catalunya a l'exili, que també recull les declaracions. Val a dir que molts d'aquests documents han estat trets precisament de l'abadia de Montserrat, on conserven un sensacional arxiu d'aquelles facècies. I així un escrit d'adhesió a les declaracions de Justet de Pau. Això és una adhesió, perdó, de la JOC, que precisament va ser una de les motivacions de les declaracions, els maltractes oficials que van rebre la JOC i l'OAC. Un document també d'adhesió de Josep Pallac, exili. Els dos a l'exili. I aquest és el setmanari L'Espanyol, la revista oficial del Ministeri d'Informació i Turisme, que va ser l'única revista que a l'interior va poder reproduir íntegrament totes les declaracions, evidentment amb una resposta al costat. I amb uns matisos, esclar que haurem de comentar tot seguit. Una rèplica, que són unes declaracions d'en Franco al Figaro, i tota una sèrie de notícies que la premsa oficial va treure en aquell moment Això és del gener del 64. Per contrarrestar els efectes, no? de la campanya que es va endegar contra la figura de l'Abat i les seves declaracions. I novament hi ha la imatge de l'abat. I aquesta és la tomba a la cripta a Montserrat. Bé, abans Borja de Riquer ha explicat una sèrie de fets i de coses que incideixen en l'estat d'ànim de l'abat de cara a motivar les seves declaracions. Tot i així, tenim entès que l'abat dies, setmanes abans de fer-les no acaba d'estar decidit i més aviat anava donant llargues. Potser, pare Boix, ens podria explicar una mica quin era aquest estat d'ànim i què és el que feia a l'abat encara reticent a donar, diguéssim, aquesta campanada. Feia temps ja que s'havia anat accentuant el seu estat d'ànim d'oposició, però el que el va decidir, em sembla, definitivament, va ser la figura de Joan XXIII i sobretot l'encíclica. Aleshores ja no s'hi va pensar més, però el que volia era saber el moment oportú que l'únic manent. Ja, això mateix. Al moment oportú sembla ser que el suggereixen dos personatges que tenen una actuació central en aquest tema. Es tracta d'Albert Manent aquí present i també de Josep Benet. Però tu, Albert, potser ens podries explicar una mica com es va afargar tot allò, quin tipus de gestions vau fer d'una part prop de l'abat i també prop del corresponsal de Le Monde perquè això es convertís en realitat. Bé, jo pensava que el moment sempre era oportú. Ara bé, l'abat, molt cautelós, doncs creia que no. I el mateix Josep Benet, amb aquella delicadesa que el caracteritza, doncs deia sí, però esperem que aquest moment, etc. No? Però, mentrestant, anàvem cuinant-ho i, de fet, com que ha dit en Borja de Riquer, que el moment era important, que hi havia una reacció contra el règim des del punt de vista nacionalista, això formava part, més que d'una estratègia, perquè era molt difícil planificar entre els grups de l'oposició que estàvem connectats, però amb una certa dispersió. Formava part, més que d'una estratègia, dic,
d'una escalada, que era allò que ens interessava. És a dir, anar creant problemes i anar denunciant unes situacions injustes per anar esquerdant un règim que nosaltres creiem, des del punt de vista català, des del punt de vista cristià, ja que la majoria procedíem d'ambients catalanistes i cristians, que calia fer-ne una denúncia constant per arribar a fer-lo caure. Almenys aquesta era la nostra pretensió. El cas és que es fan les gestions i sembla ser que arriba el moment dolç, el moment oportú, i es convoca el corresponsal de Le Monde, perquè, esclar, ell no va pujar espontàniament a Montserrat, sinó que devia ser convocat per algú. Senyor Novais, a vostè com li donen a entendre que l'abat d'Escarrer podria fer unes declaracions importants i què és el que el motiva a pujar a Montserrat a recollir-les? Yo recibí primero, me parece que fue un cuestionario, si mal no recuerdo, una especie de sobre que se podía preguntar, que me mandó mi amigo Mané, a quien yo no conocía nada más que por R, el misterioso señor R, que mandaba noticias y normalmente, siempre eran exactas. Y entonces Bené, con quien tenía más contacto, ya me habló aquí una vez que estuve y me telefoneó en un lenguaje un poco crítico. Y yo recomendé también un lenguaje un poco crítico. Llegué aquí, estos señores con otro que no me acuerdo quién era, me llevaron en un coche a Montserrat. Masip era. Este era el gerente de la editorial de discos Etixa, una persona fiel. És a dir, el senyor Masip i el senyor R són els que pugen a Montserrat. I en Josep Benet. I en Josep Benet, també, esclar. Pugen a Montserrat acompanyant el Novais. Me acompañan durante el camino, me cuenta un poco la historia. Yo me quedo muy impresionado porque yo no sabía que habían asesinado allí 26 monjes. 23. O 23, bueno, exactamente. Llegamos allí, en fin, estaba todo muy preparado. La verdad que la conspiración la habían montado muy bien, ¿no? La conspiración entre comillas, y el abad estaba enfermo y no sé, me dijeron en el camino que no sabían si se podía recibirme. Llegamos allí, bueno, yo esperaba que no me recibieran compañía de los señores que me acompañaban, pero el abad no, dijo que quería hablar conmigo a solas y pasamos a una sala. Entonces yo me quedé impresionado porque yo esperaba a través del cuestionario unas declaraciones cautas, con cierta gama, como entonces se hacían, y después lleno, no sé, de una santa ira. Yo no sé muy bien los términos eclesiásticos, el padre Mauro me hizo lo que después se llama mucho la denuncia profética, que después estuvo muy de moda en España. Fue casi un monólogo, porque la verdad empezó a hablar, y yo quedé impresionado, tomé unas cuantas notas, tomé bastantes notas. Me dijo que él defendía la lengua catalana, la cultura catalana. Además, una cosa que me impresionó mucho, porque yo tampoco sabía por qué, según el abad, bueno, parece que es cierto, que cuando se perdía la lengua se perdía la religión, y que se había dado casos en otros. Y después insistió, porque entonces se circulaba mucho que los catalanes eran separatistas. Entonces el abad me dijo: nosotros somos una nación entre las demás naciones españolas, lo que nosotros somos españoles, lo que no somos castellanos. Eso es curioso, provocó una carta de un joven estudiante de New York que tenía que preparar un trabajo universitario sobre el futuro previsible para España. Sí. Y preguntaba al padre Abad cómo tenía que entender esto de ser espanyoles i no castellanos. Bé, el cas és que les declaracions es produeixen el dia 10 de novembre i no són publicades al diari Le Monde fins al 14 de novembre. Durant aquests 4 dies cal imaginar, es pot imaginar que pot haver-hi tota mena de gestions, pressions, etc. Com a mínim sembla que aquestes declaracions estaven destinades a una plana interior de Le Monde i que hi ha algun tipus de gestió que les fa arribar fins a la famosa primera plana del diari. Tenim entès que en això intervé un capellà català present en aquells moments a París, mossèn Senabre. Podeu explicar una mica, potser Manent, tu devies seguir fent de petit Kissinger de l'operació, com va anar tot allò?
Jo explicaré la meva versió, que l'ha de rectificar o no el José Antonio Novaes. Bé, mossèn Sanabra es trobava a París casualment aquells dies i va anar a veure amb una persona, un redactor del món, que es deia Grignon Dumoulin, que havia estat moltes vegades a Can Benet i jo l'havia trobat i que feia, evidentment, tota la ronda de la gent de l'oposició quan venia a Barcelona. I que era el responsable de les planes dedicades a Espanya i Amèrica Llatina. Exactament, no ho podia dir, això... Era el jefe de sección de España i Iberoamèrica. Sí. Bé, sí, això jo no ho recordava. I segons mossèn Sanabra, que anaven a dinar sempre que ens veien a París, li va dir ell, una mica així amb un to potser o despistat o fent-ho veure, que hem rebut unes declaracions d'un monjo. Diu, qui és aquest monjo? Diu, és l'abat Escarré. Sí, sembla, en fi, donant-hi poca importància. I mossèn Sanabra, amb aquell caràcter que tenia d'home del Camp de Tarragona, es va llançar amb una gran ofensiva i va dir, escolta, això és transcendental, perquè mossèn Sanabra no en sabia absolutament res, perquè nosaltres ho manteníem en secret absolut. I va dir, això és transcendental, això vostè ho ha de destacar molt. I potser d'aquí va venir el dubte de si l'altre, el de París, volia posar a la primera pàgina o no. Això el José Antonio en sap més que jo, potser. Yo no creo que Griñón tuviera facultades para ponerla en la primera página, porque eso era más bien labor del redactor jefe. Yo las declaraciones las mandé el 11 por la mañana. Y entonces el mismo 11 por la tarde me llamó el redactor jefe diciendo si esas declaraciones eran verdad. Digo, pues claro que son verdad. Dice, pero ¿no te parece que son un poco fuertes? Digo, pues sí, algo fuertes son. Y después me volví a llamar al día siguiente y dice, ¿pero tú tienes escrito algo? Digo, no, yo no tengo nada escrito. Y dice, bueno, dices que la vamos a poner en primera. Digo, me parece muy bien. Digo, ¿dónde merece? Yo creo que para eso están hechas. Y eso fue como llegó a primera. Yo lo que m'ha dit Mané no lo sé perquè tampoc... Una vegada publicades ja les declaracions, sembla ser que hi ha també pressions per aconseguir alguna cosa així com una mena de rectificació de l'abat. Sí, y a mí me han contado, yo no sé si es, no puedo responder si es cierto o no, pero me lo contó un consejero nacional del movimiento, que había hecho otra gestión, otro consejero nacional del movimiento, que parece que tenía una relación con Montserrat que se llamaba Calviño, no sé si mal recuerdo. Mariano Calviño. Entonces el señor Calviño parece que fue a ver al abad para decirle que dijera que el periodista había interpretado mal. Jo no tinc notícia, però em sembla molt probable. A mí me l'ha contado. És com a mínim versemblant, no? Molt Que hi hagués una versemblant. pressió d'aquest tipus. Entonces se parece que el abad dijo, sí, el señor Novaes me interpreta mal. Entonces Calviño parece que lleno de gozo, dice, ya he ganado, ¿no? Dice, me interpreta mal porque yo le dije cosas mucho más fuertes. És a dir, que l'abat es va, allò que es diu, despatxar a gust amb aquelles declaracions, que evidentment tenen un ressò importantíssim. Ja hem vist abans els documents a la premsa internacional, no només a Le Monde, sinó a premsa de molts altres països, i també a Espanya. Potser podríem parlar una mica del famós episodi de la reproducció de les declaracions a la revista El Espanyol, que era la revista editada pel Ministeri, és a dir, que era una font absolutament oficial. Borja, ens expliques una mica com es va produir aquesta curiosa inserció? Sí, es veu que, bueno, que evidentment la repercussió en el govern de les declaracions de l'abat Escarré va ser immediata i molt dura. I van dubtar molt. Primer, evidentment, el que es va impedir és l'accés de la gent al Le Monde. El Le Monde només va arribar als subscriptors i era pràcticament impossible de fer-se amb les declaracions. I després de molt dubtar van decidir allò tan típic d'aquelles èpoques quan s'anava a endegar una campanya, és reproduir el text que es volia atacar acompanyat, evidentment, d'una rèplica adequada. I quin lloc més adient que la revista del Ministeri d'Informació i Turisme i fins i tot amb un petit reguardo que hem pogut veure a la pel·lícula en el qual hi ha unes declaracions del José Bergamín, que tot just aquell any havia tingut que exiliar-se d'Espanya, dient si se publican estas declaraciones cae el régimen franquista. I remarcaven a sota, diu, les reproducimos i el règim no cae, una noteta d'aquestes. Això era una activitat, diguem-ne, molt, podríem dir, molt típica de les campanyes endegades per Fraga i
per al director de l'Espanyol, que em sembla que era Ruiz Azúcar, i per Gabriel Elorriaga i altres dels cervells grisos d'aquell moment de les campanyes... Home, aquesta apostilla, perquè això s'ha de dir així en castellà, apostilla, és realment típica del més pur estil freguista, no? No sé si és ell qui està al darrere d'això o no. Els números següents de l'Espanyol, la secció de cartes del director va ser dedicada en exclusiva a cartes sobre el tema. Esclar, i embolica que fa fort. També tenim, crec que és bastant important, un document amb la veu de l'abat Escarré, és un document inèdit fins ara, que és de l'homilia del dia de Nadal de l'any 62, és a dir, tot just un any abans, en el qual ja ha manifestat clarament la seva preocupació per la situació dels presos polítics. Potser seria interessant sentir-lo un moment, aquest document, que creiem que hi ha poca gent que el coneix. Però sí que jo demano una cosa. Preguem tots perquè el nostre govern faci una mica d'examen de consciència i canviï potser una mica aquestes lleis, sobretot les lleis processals. Han de guardar l'ordre públic, han de salvar els homes dels criminals, els bons dels criminals. Clar, però que ho facin potser una mica més humanament, no hi entenc. Però preguem força nosaltres, amb intensitat, preguem pels pobres presos, que tinguin un bon Nadal. No hauria parlat si no m'ho haguessin demanat tant. Amb cartes, personalment, de totes maneres. És tan greu, la situació d'aquesta pobra gent, que me'n faig ressò i la missa d'aquesta nit serà per la nit seva, de la presó. Pels presoners, pel que està a la presó, pel que sigui. Que el nostre govern no es cregui que és un senyor, que són senyors d'Espanya, sinó que són els servidors d'Espanya. I per tant, que potser sí, una mica més de clemència, una mica més de justícia, no hi entenc. Preguem pel papa, per la seva salut. Pare Boix, hem sentit la veu de l'abat Escarré, segurament a vostè aquesta veu li suggereix moltes i moltes coses. Ens podria parlar una mica del carisma de l'abat? Quin era el seu carisma? Què era el que feia que tingués realment aquesta ascendència sobre les persones i sobre el poble? De les vegades que he tingut ocasió d'acompanyar-lo de prop, he vist que la característica principal era la facilitat amb què captava les persones i les situacions. O sigui, l'oportunitat de saber trobar la paraula justa i la reacció oportuna. I respecte a les persones, saber-les encertar en el punt just. Manent, potser tu ens podries ampliar una mica aquesta visió des de fora del monestir. Tu, encara que no ets present allà habitualment, però vas i vens, coneixes quin nexe de relació hi ha entre Montserrat i el poble català. Ens podries definir una mica a què atribueixes aquesta mena d'empatia montserratina? Jo, com amb altres coses, feia de requerer. El coneixia des de l'any 49 i cada vegada hi vaig anar tenint més bones relacions. Ell, doncs, era molt obert, un home d'una gran franquesa quan parlava d'aquests temes polítics, fins al punt que quedàvem una mica horroritzats que una persona que tenia tanta categoria eclesiàstica ens digués les coses que ens deia en privat, perquè, esclar, ningú podia assegurar que allò no ho repetiríem, i de vegades no ens havia passat. Però amb ell això li era absolutament igual. Era un home que quan creia que una cosa s'havia de fer, perquè era ètica, tirava absolutament al dret. Fins a les últimes conseqüències. Fins a les últimes conseqüències, que és, per exemple, jo recordo que en aquest dietari que porto d'aquella època, que és dels pocs que tinc, doncs hi ha un moment que em diu, estic preocupat perquè és probable que el règim, abans de les declaracions, evidentment, el règim m'exiliï a un altre país, com ha fet a Portugal amb el bisbe d'Oporto. Però això ell ho acceptava com un fet una mica fatal si havia d'estar lligat amb una seva trajectòria que era a favor d'una església que passava per l'alliberament de Joan XXIII i d'una Catalunya que passava per l'alliberament que tots esperàvem.
Reemprenem, si us sembla, el fil del tema que ens ha ocupat avui i que ens està ocupant avui, les declaracions de l'abat. Evidentment, aquell dia el diari Le Monde no va arribar als quioscos de les Rambles, als quioscos d'Espanya. Tanmateix, els subscriptors sí reben Le Monde i encara que els sistemes de reproducció són ben defectuosos, circula d'alguna manera les declaracions, el text de les declaracions. Arriba també, esclar, a Montserrat. Els monjos que no havien estat alertats de les declaracions, com reben la sorpresa de que el seu abat s'hagi despenjat amb aquell... Personalment no ho vaig viure, perquè amb el pare abat, 2 dies després de les declaracions, ens vam anar cap a Itàlia, a Milà. Vam passar fins al 26, de manera que la reacció immediata no la conec. És a dir, que l'abat va preferir, diguéssim, posar distància pel mig, reposar uns quants dies per veure les coses amb una certa... Ell tenia una mica la impressió que tal vegada no podria tornar a entrar, però de fet vam passar tranquil·lament. No va haver-hi problemes. Els monjos, malgrat no sapiguessin res, es podia comptar que s'adherien a aquest esperit, el que hi havia al darrere de les declaracions, em sembla que com tantes vegades, evangèlic, en definitiva. Com tantes vegades, tothom podia estar d'acord amb el fons i potser algú no li acceptava l'oportunitat o la idoneïtat de la persona, però en el fons l'acord em sembla que era general. Ja. I el mateix periòdic Le Monde, ara tornem a José Antonio Novaes, el mateix periòdic Le Monde, la redacció, els càrrecs directius, no queden ells una mica sorpresos d'aquest ressò, d'aquesta incidència que tenen les declaracions a dins i a fora d'Espanya? Sí, yo creo que sí, pero a mí no me lo comunican. Pero sobre esta cosa de la llegada, yo tengo una anécdota que puede ser interesante, vamos, curiosa. El periódico Le Monde ese día no lo manda a España porque sabe positivamente que no va a circular. Entonces, las declaraciones, el único que las tenía era el ministro del Interior, me parece que era Camilo Alonso Vega. Las tenía porque, claro, mi teléfono estaba intervenido y las tenía. Pero no se las quería dar a exteriores. Entonces me llama un amigo de exteriores, me parece que era Fernando Morán. Me dice, oye, José Antonio, ¿tú tienes Le Monde? Digo, sí. ¿Me lo puedes prestar? Digo, pues sí. Dice, no, pero no es para mí, es para el ministerio. Digo, ¿el ministerio? Dice, sí, porque no lo tenemos. Porque el ministerio lo que hacía, cuando venía Le Monde, aunque no circulara, cogía unos ejemplares y se quedaba con ellos. Entonces, gracias al ejemplar que yo tenía, el ministerio lo pudo repartir. Y después, volviendo a la abad, yo creo una cosa que me impresionó a mí, pero nada de inciso, fue que la abad, que eran sus declaraciones catalanistas, no solo, él estaba muy preocupado por la justicia social. Precisamente él venía a Andalucía. El año anterior había estado en Andalucía. Sí, el anterior me habló mucho de la justicia social y sobre los presos, también una declaración, que por cierto tuvieron una repercusión, porque había 2 amigos míos que estaban en la cárcel en Burgos, entonces uno era Eliseo Bayo y el otro me parece que era Pericás, 2 periodistas en aquella época. Me dijeron que a raíz de esas declaraciones ya no volvieron a obligarles a ir a misa. Podríem seguir enraonant molta estona d'una part de Montserrat, també de l'abat Escarré i del que va significar aquesta forma tan atípica de llegir un diari en el nostre país. Però ens hem hagut de limitar amb un segment de la nostra història, justament l'encreuament d'aquests 3 aspectes que podríem desenvolupar molt més. Moltes gràcies per la vostra col·laboració, que estem segurs haurà estat molt útil als nostres telespectadors, precisament per interpretar una mica millor, per rememorar i per fixar en la memòria popular aquest segment petit de la nostra història. I a nosaltres només ens resta anunciar-vos que en el proper programa ens dedicarem per primera vegada a un succés. Però quin succés? L'incendi del Siglo, una autèntica institució barcelonina que va quedar convertida en cendres l'any 1932. Fins d'aquí 15 dies, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció i que segueixin anant bé les vacances. Adéu-siau.